A Catalunya, cada dia hi ha persones que et pregunten com et trobes i no són el teu metge. Que tenen cura dels parcs públics i no fan de jardiners. Que promouen el turisme i no tenen una agència de viatges. Així és la gent d'Esquerra a tot el país, a tots els ajuntaments, apassionats del lloc on viuen, partidaris de les consultes, enemics de les retallades, independentistes convençuts. Tu ja ho saps. Quan ens necessites, Esquerra sempre hi som.